Expresiones valencianas en lo que viene a ser la causa de la mujer es protagonista. 1. La figa de ta tia en rodes de camió. 2. La figa ta tia quan pixa fa clotet. 3. Ja m'he cagat en la figa ta tia. 4. Tinc la figa agra. 5. Tindràs la figa ben ampla. 6. Tindrás la figa descansar. 7. Tindrás la figa quadrada. Se puede tener de todas las formas geométricas. 8. Quina figa tens? Hola, estic a la platja. Sorra. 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 La mare que va, recollons quin loro. Ay, mare, si ho veu Valencia se caga de por. Es que esto es lo nunca visto. Es que voy a dejar de ver paellas porque me energumeno. ¡Ay! ¡La Virgen mía! Si se ha puesto el arroz en el pan. Suelo, son, sol, son, solo, son, suele, son. El sol del suelo suele estar solo. El sol del sol sol està sol. Digues una paraula que no existeixi o no tingui una traducció exacta al castellà. Doncs mira, Berta, farà cosa d'uns mesos vaig sortir al carrer a preguntar quina era la paraula preferida en català de la gent. I va haver una resposta que em va sobtar molt. I és la paraula cal. Cal no existeix en castellà. O sigui, sí, és hace falta. Però no té la màgia que té en català, perquè amb una paraula en dius dues. Forma de saludar dels valencians és molt característica. Yeah! I també tenim la forma més carinyosa de saludar quan veus algú a qui aprecies molt. Yeah! Fi de puta! I per acomiadar-te? Au! Com ha anat l'estiu, Com ha anat? Heu anat a la platja i tot? Molt bé. Doncs, no, però el que no pot ser... No, escolteu-me bé una cosa. El que no pot ser és que hi hagi aquest xivarri. És que, clar, així no podem començar una classe. Hi ha d'haver tranquil·litat. Treballant en Londres, una de tantes. Entren mare i filla a la tenda de Levis on jo treballe. Estem allí xerrant en plan de que es ofereix ajuda, en l'anglès que poden es defenen conforme poden, em dona compte per l'accent que són espanyoles perquè canta que te cagues, i els espanyols som una raça superior a l'hora de ser escandalosos, i això ho sap tothom. La cosa està en que em demanen la talla 34 i jo no escolte bé perquè tinc un problema d'audició, els pregunta per la música i tot, els torna a preguntar i la filla ja em posa cara de... Jo, bueno, vale, perdona, no escolte bé, disculpa. I bueno, es dona la talla 34, em repeteixen 34, very small, 34, que era per la filla, i segons l'agarren i se'n van als provadors, me l'escolta la filla. Normal, esta gorda no ha vist una 34 en sa vida. I jo, what? I segons van eixir dels provadors, jo, què, la talla t'ha quedat bé, la talla 34 de flaca? ¿Cómo hablamos los valencianos? Parte 3. Los valencianos no decimos puedes callarte, los valencianos decimos mut. Los valencianos no decimos eres una máquina. Los valencianos decimos eres un artista, templá. Los valencianos no decimos no te preocupes, yo invito. Los valencianos decimos a so pague yo. Los valencianos no decimos batido de chocolate. Los valencianos directamente decimos cholec. Los valencianos no decimos ahí te mueras. Los valencianos decimos ahí te agarré una rigua.